passat-ho ara. Ja està passant. Va. Va, aneu-hi. Segons com petaràs tu, eh? No sé si arribarà molt, Simó. Sos imminent. Què, estàs contenta? Ja has fet el salt? Gràcies, guapo. Jaume. Encara estaràs de sort. Sos imminent. Va, que el petes, eh? Ràpid, ràpid! No! Ho sento, eh? T'ha anat pel pèl. Perdó.